Soc el Joan Rubí. Professionalment, o la vida quotidiana, doncs dirigeixo un departament tècnic d'una multinacional de components d'automòbil. La meva vida sempre ha estat vinculada al cotxe i com a hobby també des de, no sé, ja no me'n recordo, des dels 18 anys que m'apassionen les curses de cotxes i que m'hi he dedicat. El que passa que és un hobby, no? Van arribar als 40, la ratlla dels 40, que no sé si va ser una crisi o va ser un repte o què va ser, que em vaig proposar que el meu somni de tota la vida havia sigut el Dakar. I el 2008, quan es va anul·lar, jo ja hi era i anava com a mecànic, i el 2009 va ser el primer any que vaig córrer el Dakar. El Dakar no és només una competició, el Dakar és un cúmul de sensacions, amb aventura, competició, cotxes, benzina, però amb sobretot moltes relacions humanes, a vegades positives, a vegades negatives, perquè és molt llarg. Diguéssim que és un pack de sensacions brutal en 15 dies, no? I el Dakar tothom ho diu, o quan hi vas o t'atrau o no en vols saber mai més res. Jo vaig ser del primer grup, dels que em va atraure tant, que bé, l'he fet 5 anys i fins a aquest últim 5è any no he aconseguit acabar-lo i era com una obsessió, ja podem dir, no? Quan la gent parla de copilots, a tothom li ve al cap aquell Luis Moya que parla tan de pressa i tal, que era el company del Carlos Sainz quan feia ral·lis. El copilot del ride és diferent, el copilot del ride no té les notes de tot el que hi ha en el recorregut, sinó que ha d'interpretar el que l'organització li dona la nit abans, que és el roadbook, en diem, no? Llavors, la primera funció és transmetre què diu aquest roadbook, que sobretot avisa dels perills o dels canvis de pista o de la navegació quan no hi ha pista i el que has de fer és seguir un rumb, i interpretar tot això i transmetre-li al pilot, doncs perquè no te'n mengis una pedra o no t'equivoquis de camí o sàpigues arribar a la duna correcta, no? Aquesta és la primera funció. Després n'hi ha d'altres, perquè també moltes vegades el copilot és el complement mecànic o el que té els coneixements mecànics en cas d'avaria, perquè estàs allà sol. El Dakar amateur és el Dakar que dona l'essència de la cursa, no? És el Dakar que et dona les imatges de patiment, és el Dakar que et dona, doncs, aquella part tan important de l'aventura d'aquesta cursa.